Hola, bon dia. Som de l'Institut Arraona. Jo sóc l'Eric i ell és l'Albert i farem la dissecció del cos de xai. Primer obrim, tallarem el cor per trobar el ventricle dret per aquí. Expliqueu el que esteu veient. Estem veient el... Ara. El d'este. La ventícula dret. Ventícula dret. Molt bé. Obriu, ensenyeu amb les pinces. Quina vàlvula es veu? La... Que separa l'aurícula del ventricle. L'artèria pulmonar. No? Sí. Doncs... Llavors, ara que hem obert això, hem de buscar amb això, hem de buscar l'artèria pulmonar, a veure si la trobem. A veure... Vinga. Vinga, a veure l'artèria pulmonar, si la trobes. Aquí, per aquí, ara. Molt bé, veiem que surt per l'artèria pulmonar. Molt bé. Ara farem una incisió per trobar el ventricle esquerre. Molt bé. Que està per aquí, a baix. I... Ara... que és més, les parets són més gruixudes, per això hem de tallar més fons. Tallarem per el ventricle, per trobar el ventricle esquerre, no? I quina vàlvula trobarem allà? La mitral. Vàlvula mitral. Aquesta és el ventricle esquerre, vist per dins, i... Indica amb les pinces, Eric, amb les pinces del punxó, indica la vàlvula que es vegi bé. La vàlvula mitral és aquesta. I ara trobareu l'artèria aorta. Fica les pinces. Per trobar l'artèria aorta, fica un punxó per aquí i ja està. A veure, veiem com surt per aquí i llavors ara tallarem. Ara tallarem per... Per veure fins a l'artèria aorta com és el camí que fa. No, deixa el punxó. Deixa el punxó, sí. Al revés, al revés. Ara ja. I ara tenim obert fins a l'artèria aorta. I ara que podem veure l'aurícula esquerra, podrem trobar... L'aurícula dreta i podrem trobar la vena... La vena pulmonar. La vena pulmonar. Vinga, va, doncs a veure si trobeu la vena pulmonar i ja haurem acabat la dissecció. Aquí era, no? Sí. Aquí. Molt bé. Entra. Molt bé, perfecte. I... Quina paret dels ventricles us ha semblat més gruixuda? Ah, que és el del... El ventricle esquerre. Ventricle esquerre, molt bé. Que és el que impulsa la sang més fort. Molt bé.